Sí, ara hi pugem. Ara el que vull fer una foto és d'això, de com queda això verd i la construcció enterrada, saps? Que sigui la mateixa idea dels equipaments, les coses que s'hi fessin, trobar un sistema de coberta jardinada. Seria l'hòstia, saps? I avui en dia aquestes coses són relativament fàcils de fer. Hòstia, això és fantàstic, tu. Fuà. Jo si estafaria un xalet així, mig enterrat, que quedés dissimulat, saps? Com? No, tu la part oberta la dones cap al sol i les vistes. Per això està englotat, que hi ve per bestiar, però si això ho fas en un local, tu la part vista, dos façanes, com aquí, les deixes a sud-oest. Bueno, aquesta serà una zona d'acampada. D'acampada o de pastura pels animals. I llavors, potser habilitar allò, habilitar una caseta que la gent s'hi pugui quedar a dormir aquí. I que responsabilitzin. Se demanen les claus amb un encarregat i que vinguin aquí, que es facin càrrec de deixar-ho tot net, amb unes papereres, unes bosses de brossa selectiva, etc.